Laia! Estem fent una gegant perquè avui tenim un programa al·lucinant! Dóna'm una! Dóna'm una! En el challenge d'avui ens agafem les coses al peu de la lletra i sereu jugadors de paraula. Amb la canal de televisió on vore la colla cada dissabte. A punt un programa abracabradant on tindrem màgia i un mag espectacular, el nom del qual encara no vos diré. I un què? Un mag. I un què? I un mag. I un què? Ah! I en la colla News parlarem de l'oratge. Perdona, i així on està la...? És la de... Quina rasca! Oh, tanca la porta, Filomena! Comença la, la colla! Avui, en la colla News, parlarem del temps. Ja ho sabeu, hores, minuts, segons, dècimes, centèsimes, mil·lèsimes... No, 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 deixa temps, no. Parlarem de l'oratge i, sobretot, de Filomena. Perquè tots recordareu l'embolic que va muntar fa no massa. I el fred que van passar. Però qui és Filomena? Qui no? Què? Perquè Filomena és el nom de la borrasca hivernal més forta que hem patit en els últims 50 anys. Va ser de traca. I tant que de traca, com que va portar neu a llocs on feia molt de temps no s'havia vist. Però això tampoc està malament, no? Llançar-se boles, ninots de neu... Sí, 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 la neu pot ser molt divertida, però si ve de la mà d'una borrasca com esta, no ho és gens. De fet, va portar moltíssimes complicacions. Ho recordarem en el nostre Dades i Dates. Endavant vídeo! A més de molta neu, la visita de Filomena ens va deixar moltes conseqüències. La principal va ser el fred. En llocs com Ademús van arribar a temperatures de menys 15 graus, el mateix fred que fa en un congelador. O sigui, que s'estava millor dins de la nevera. I va nevar tant que molts cotxes es van quedar atrapats a les carreteres. Fins i tot, molta gent va haver de dormir dins perquè no es podia circular. Cotxes i camions, que encara és pitjor, perquè són els que porten menjar i altres subministraments als supermercats o a les farmàcies, com per exemple les vacunes de la Covid. Justament, quan estaven agafant velocitat, va arribar Filomena i ens va aixafar la guitarra. Per sort, finalment van arribar a temps i s'ha pogut seguir vacunant. Però Filomena també ens ha mostrat la part bona de les persones, perquè molta gent va eixir a ajudar, per exemple, portant menjar calent a les persones que s'havien quedat atrapades o que dormen al carrer. I també pel fred que va deixar quan se'n va anar. La neu es va convertir en gel, els carrers en pistes de patinatge i vinga a tindre accidents. Sí, sí, la iaia em va dir que no recordava una tempesta així en sa vida. Però què està passant? Què està passant? Potser la raó principal de tot això siga el canvi climàtic. Com que la temperatura del planeta apuja, encara que a l'estiu faça més calor i a l'hivern menys fred, hi ha un desequilibri que fa que les onades de calor i de fred siguin cada vegada més extremes. I tant! Pensa que per alguns de la nostra colla esta va ser la primera vegada que van veure la neu en la vida. Com ho saps? Els has preguntat? Per descomptat, Laia. Endavant en què està? Quin temps fa? Plou i neva i nevarà. No ho sé, no me sona de res. Filipinos. Un poble. Algo anglès, però no sé què és. Ah, sí, una ventisca. Vaig sentir quan miràvem les notícies i va nevar molt. Sí, me vaig constipar. No vaig poder eixir de ma casa. Me vaig banyar tota i estava xillant perquè tenia molt de fred. Vaig entrar a casa i estàvem tots gelats. Mamà se va quedar a la carretera fins que va vindre el llevaneus. El pròxim temporal vull que es digui Manolito. Aguida, perquè és la meva millor amiga. El de mon pare, Ramon. La supermuntanya de neu. Cristiano Ronaldo. Sembla que la nostra colla són experts meteoròlegs. Però jo estic amb els xiquets. Per què, Filomena? Qui tria els noms dels temporals? Bona pregunta. Els noms dels temporals i les borrasques els posa l'Agència Estatal de Meteorologia, usant una cosa que tots coneixem. L'alfabet. Al principi de cada temporada bategen totes les possibles borrasques amb noms de persona i ho fan per ordre alfabètic. Àlex, Bàrbara, Clement, Dora, Ernest i, clar, Filomena i les que queden.
i si vos fixeu, alternen noms d'home i noms de dona. Això és una cosa prou nova, perquè abans totes les borrasques tenien nom de dona. I què volien dir? Que les dones eren com tempestes? Molt malament. Afortunadament, avui sabem que els desastres naturals no tenen gènere. Això està clar, però per si de cas queda algun dubte, hem parlat amb una persona que sap a muntó de l'oratge. Endavant, entrevista. Hola, colla. El que tenim nosaltres, i com vam anticipar, és mesurant dades i veient què és el que ens diuen les estacions meteorològiques com la que tenim ací, i també els mapes del temps que consultem, els mapes de superfície que mostren els isòbares, les pressions, els anticiclons i les borrasques. La veritat, colla, és que esta era espectacular perquè venia des de l'Atlàntic amb molta humitat i es va trobar amb un aire que estava molt fred i gelat damunt de la península, i quan van xocar va deixar una nevada impressionant. En este cas, Filomena ha sigut l'última, però n'hi ha d'algunes que van ser impressionants, igual o més fortes que ha sigut Filomena. Nosaltres sí que ens fiem i molt de la previsió de l'oratge, i de fet, potser es refiem més de la previsió dels companys. El que passa és que sempre dubtem, però el dubte és bo i és positiu. I fins així, esta edició de la Colla News. I recordeu que esta temporada encara queden borrasques per vindre. Així que feu cas a les iaies i abrigueu-vos. Adéu, colla! Un dia no existeixen, i el dia següent han canviat el món! Ui, en el rànquing, els 5 millors invents de la història! En el número 5, Internet! Va néixer en 1968 i connectava 3 ordinadors. Es coneix com la xarxa de xarxes. I només fent un clic podem trobar moltes coses. Això sí, busca un criteri, que està tot barrejat i pots acabar creient que el quadre de la Mona Lisa el pinta una vaca a la Gran Muralla de la Xina. Internet no existiria sense l'ordinador, en el número 4. El primer es va connectar en 1947 i es deia ENIAC. Ocupava tota una habitació i podia fer 5.000 sumes i 300 multiplicacions en un segon! Més o menys com jo, vaja. Ai, ja m'he descomptat. Si em mireu, no puc. I els ordinadors no existirien sense la impremta. En el número 3, al Museu de la Impremta del Puig, podeu veure una màquina igual que la que Gutenberg va inventar en 1450. Fins a eixe moment, els llibres els copiaven monjos, un per un i a mà. Podien tardar fins a 10 anys. I no tindríem impremtes sense... En el número 2... Hola! Ens perseguix! Està per tot arreu! És la roda! Centenars d'aparells del nostre voltant la contenen. Es va inventar fa 10.000 anys a partir d'un trineu i un tronc, però tardà milers d'anys a perfeccionar-se. Mare meva, quin mal de cap! I cap d'estos invents hauria sigut possible sense el número 1, el foc! Ai, va ser descobert per pura xamba i els humans van tardar milers d'anys a dominar-lo. Servia per a cuinar els aliments, espantar els depredadors i guanyar hores al dia durant la nit. A veure ara qui convenç els xiquets que se'n vagin a dormir. Pensant-ho bé, el foc és més un descobriment que un invent, perquè no el va crear l'ésser humà. Així que jo crec que l'autèntic número 1, el veritable invent d'invents, hauria de ser la paella! La paella valenciana! Es fa el foc, es redona com la roda, portàtil com l'ordinador, es tapa amb un full de diari imprès i crea entre la gent que se la menja més xarxes socials que les d'internet. I a més... Està deliciosa! M'heu entès? No? Simplement vos he preguntat com esteu amb els dits. Estem al col·legi Mare de Déu de la Vallivana, a Picassent, bona terra i millor gent. I per què he començat este vídeo fent lletres amb les mans? Molt fàcil, perquè el repte que plantejarem a l'alumnat d'este centre serà de formar paraules, però no amb els dits, sinó amb el cos.
No patiu, que no volem que ningú es trenqui res ni faça contorsions impossibles. Només volem que els xiquets s'estiren per terra i formen qualsevol lleta de l'abecedari. Més o menys, ai, sí. Aconseguirà l'alumnat d'este centre superar el repte? Sí! Més fort! Sí! Heu calfat i tot, no?, per a fer este repte. Sí. Sí? Sí? No els diu molt convençuda, eh? Ui, estàs nerviosa, eh? Sí. Estàs nerviosa. I tu també estàs nerviós, no? Sí. És que és un repte molt complicat perquè el repte d'avui s'anomena Tots amb mi. Hashtag grans paraules challenge! Molt bé! Sí que vosaltres vos en recordeu de les normes, veritat? Sí! Heu de formar paraules amb els vostres cossos tirats a terra i que es puguen llegir clarament des de dalt. Però vosaltres sabeu quines paraules heu de fer? No! Ahí està la gràcia. Teniu que endevinar-les. La paraula que heu de formar amb els vostres cossos és la d'un monstre molt conegut valencià. Butoni. Qui més? Guaranxamaula. Dimoni. Bubota. Dimoni. Encantades. L'home dels nassos. L'home dels nassos. El nom del monstre que heu de formar amb els vostres cossos té banyes, és molt pelut i quan espanta diu bu. Butoni! Molt bé! Teniu 2 minuts per a formar la paraula... Butoni! A la porta! Però on aneu? On aneu? Ràpid, ràpid! A veure la B, com va la B? Ai, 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 ai! Ho aconseguiran, no ho aconseguiran. La B, molt bé. Bum. A veure la T, no! Així, així hi ha un problema amb la T, no se sap què bé què està passant. La T, ahí. I així estan massa separats. Estic patint, estic patint. No sé si ho aconseguiran o què. I, oi, el puntet de la I, eh? Això m'agrada moltíssim, el puntet. És un detallet. Sí, la N, què passa amb la N? Oh, ai, a veure, sí, la B. La B està molt bé. La U, la T, oh, la N, ràpida. S'ha acabat el temps. Anem a revisar-ho. Bu... To... Ni ho ha aconseguit! Molt bé! Ho heu fet molt, molt, molt bé! I des d'avui sou part del Club Honorífic de la Colla. Així teniu uns obsequis. Vos agrada? Sí! I com sé que vos agraden moltíssim els monstres, vos he dut un. Sabeu qui és? Ara serà la mascota de vostra classe. Enhorabona! Yeah! I ara ens farem un selfie per a recordar este moment històric. Posem-se tots... La colla Convoya! Primer grup que supera el nostre repte i ingressa en la paret de la fama de la colla. Enhorabona! Què bé ho heu fet! Ara queda saber quina serà l'escola que s'enfrontarà al pròxim repte. I ja ho sabeu, si voleu participar i acceptar un dels nostres desafiaments, només heu d'inscriure la vostra classe enviant un correu a l'adreça de la colla i una d'estes boletes podrà contindre el nom de la vostra escola. I el pròxim repte va cap a... L'Escola Jardí de l'Ateneu de Sueca! Atenció, xiquets i xiquetes de Sueca! Comenceu a entrenar com si anàreu als Jocs Olímpics! Però tranquil·litat, colla, que de segur ho aconseguiu! Bé, això ja ho veurem en la pròxima edició de... La Colla Challenge!
Ei, calla! Ui, la casa va de miniatures. En este Museu de València, Líber, poden fer un passeig per tota la història de la humanitat de la mà de figuretes així de xicotetes. Són tan menudes que m'he portat una lupa per a no perdre detall. Així vos presente les civilitzacions més antigues. Egipcis, grecs, romans, macedonis... Van existir fa molts, molts anys en eixa època anomenada abans de Crist. Així està la batalla de Gaugamela, que no és el roïn dels barrufets. ¡Cómo odio a los pitufos! És un lloc de l'antiga Mesopotàmia on van lluitar els persis contra els macedonis l'any 331 abans de Crist. 4.000 figuretes en un espai de 2 metres de llarg. Així trobem les miniatures més xicotetes del museu, algunes de només 15 mil·límetres. Com? No pot ser. T'has equivocat d'època? Diu que el seu nom és Pierre i que necessita tornar al camp de batalla de Waterloo abans no siga massa tard. Però... Waterloo no era una cançó superantiga? Que ja ho sé, Pierre, que és broma. Clar que t'ajudaré. Però... per on comencem? Estem al museu amb més miniatures històriques del món. Hi ha quasi 100.000 miniatures exposades i més d'un milió als magatzems. Reis, faraons, soldats, superherois, fins i tot indis i vaquers. Sort que sóc una crac en història. Així no és, Pierre, ja ho sé. Però este personatge el conec ben bé. És Jaume I, el conqueridor, una de les joies històriques del museu. Abans de tornar-te a Waterloo, deixa'm que t'ensenyi la representació més gran de l'Iber, la batalla d'Almansa. 10.000 figuretes ja així arreplegades. A la batalla d'Almansa. Fins i tot la terra que han posat ve d'allà. I saps, Pierre? Este moment històric va ser molt important per al poble valencià. Com que per què? El Borbó Felip V i un austríac, l'arxiduc Carles, feia anys que es barallaven per regnar a Espanya. El 1707, 40.000 soldats d'un bàndol i de l'altre es van enfrontar a Almansa, una ciutat d'Albacete, el nom de la qual sí que recorde. El regne d'Aragó, on nosaltres estàvem inclosos, estava de part de l'arxiduc que va perdre la batalla. I el guanyador, Felip V, com a càstig, va abolir els furs valencians i va cremar Xàtiva, entre altres venjances. Per això, la gent de la costera li té prou mania. Estos soldadets són molt més moderns que tu, Pierre. Mira, estes són les grans guerres, la primera i la segona. Van participar països de tots els continents. Per això es diuen guerres mundials. Això ja pagueix més francès! Estes figuretes són de l'època de Napoleó, com les que li va regalar al seu fill. Bon dia! Ui, ui! Ja les sé! Hem trobat la teua batalla! Ah, espera, esta guerra la veu perdre. A més, la meua iaia diu que les guerres només porten misèria i que la gent s'entén parlant. Així és. Els iaios i les iaies sempre tenen raó. I jo... tinc una idea millor per a tu. Així sí que estaràs bé, en companyia de Peter Pan, Mickey Mouse, Donald, tot ple de fantasia i coses boniques. I, per favor, assegura't que no repetisquen alguns episodis de la nostra història, que ja has vist que està plena de lluites. Tu també? Un altre despistat que necessita trobar el seu lloc. Xiquets i xiquetes, estan passant algunes coses a l'Iber. Vos necessitem, veniu ràpid. Som les ferentes criatures xicotes.
nosaltres som més fetes. Criatures i contentes. Molt cotxines i cap de res. I no pararem mai de cantar. Som les fetes, criatures i contentes. Que quan es junten no pensen res de bo. Per les vesprades, tramolla i cabotades, al cau de les peretes, cantem esta cançó. Venim de l'horta, del bosc i de les canyes, i per la nit som més gamberres que un barral. Som amiga, gent de bruixes encantades, i al cau de les peretes. No pararem mai de cantar, som amigatges de bruixes encantades, i al cau de les cantar. Ei, colla! Com aneu? Quantes vegades no heu pensat a desaparèixer tal que així? Abracadabra, pota de cabra! No, no, així no era. Com ho faran els mags? A veure si se m'encoman alguna coseta del mag més màgic del món. El millor il·lusionista, el mag Junque! Hola, Junque. Hey, què tal, Pau? Fa un moment que estava intentant desaparèixer i no n'hi ha manera. A tu t'he vist desaparèixer i aparèixer com si fos la cosa més fàcil del món. Com ho fas? No és la cosa més fàcil del món, però bueno, jo tinc màgia preparada per a tu. Mira, he preparat aquest artefacte, t'hi llegarem, te pujarem en alt, prendrem les cordes i quan es cremen això es tancarà i tu tindràs que escapar abans de que es tanqui. És una broma, no? No, no, estic preparant ara mateix per a tu. Jo és que venia per una coseta més tranquil·leta que jo... Bueno, pues si vols algo més tranquil·le, vine. Mira, vaig a fer-te un joc de mans en les cartes, val? Ahà. I perquè tu coneixes la baralla de pòquer? Piques, cors, trèvol, sí. Diamants... 52 cartes de la baralla francesa. Mira quantes cartes, totes diferents, sí? Clar. De totes aquestes, a mi m'agradaria que tu escolliris que triares una, per exemple. De totes aquestes, vaig passant-les i tu toca una carta. D'acord, no? Esta. Avant, agafa-la i la tens que signar. N'hi ha una escola de màgia com la de Harry Potter per aprendre o... On vas aprendre tu màgia? Pues mira, la màgia se pot aprendre sempre ha passat de generació en tota la història. La màgia té més de 5.000 anys d'història, és realment increïble. I actualment sí que hi ha en Madrid, a l'Escorial, hi ha una universitat que se diu Santa Cristina i ahir sí que se fan una carrera d'il·lusionisme on s'imparteixen classes de tot tipus de màgia, des de cartes, grans efectes... I és molt interessant, és com si fos el Hogwarts espanyol, no? Sí, pues jo vaig apuntar-me, eh? Bueno, anem a fer... Has ensenyat la carta a la càmera? Sí. Sí. Dime prou quan tu vulguis. Prou. Perfecte, la tinguem ahí. És més, el que podem fer en este joc que anem a fer ara... Sí. A mi m'agradaria ensenyar-te una carta i tu em dius si és la teua o no. Va. Per exemple, és el 5 de piques, és la teua carta? No. No. Bé, no. Fica la teua màscara per amunt, així no? Perfecte. I el 5 de piques anem a intentar que d'alguna manera canvia la teua carta. Tens que estar concentrat en la teua, val? Val. Te concentres i crec que, mira, només fent així, no? Ja està. Ensenya-la. Sí? Sí. És? I jo podria fer alguna cosa per a ser mag? I tu quantes hores le dediques al dia? Jo estic pràcticament tot el dia, perquè és la meva passió. Entonces, des de matí vinc així i començo a fer màgia. Però a poc se va començar. Anem a fer una prova, a veure si tu tens la capacitat de fer màgia. Anem a veure. Mira, m'agradaria primer que agafaris aquest mocador i que l'ensenyaris a la càmera, que veus que és un mocador normal. Normal, no té res. I que així anem a ficar, en els meus dits, ficarem dos gometes, una així i una altra dalt, sí. Per a fer com si fos un, dos, tres i quatre, quatre nivells. Sí, es veu molt clar a la càmera. Ara m'agradaria que intentaràs aprimar un poc el mocador, aixina, perfecte, uh-huh. I que clavaris una punta per el nivell de dalt, sí. Així. I per baix, i ara agafa-li, ja, agafa les dues puntes. Uh-huh.
I tensa-lo un poquet, en esta direcció, aixina, que estiga, ai, aixina la càmera, ho veurà molt bé, i els nostres amics ho veuran també. Estàs preparat? Està en el nivell de dalt de tot. Sí. Ara tu, en el teu poder, en la teva concentració, tens que fer que aquest mocador baixi a un altre nivell. O sigui, vas a tindre que se fusioni aquesta goma en el mocador, que quede lliure i que es clave des de l'altre. Està en el nivell de dalt. Va, vinga. Preparat? Sí. Quan tu ho facis ja, agafa el fort d'ahir, que no se t'escape. Un, dos, tres. Ei! Expelliarmus! Com és possible? Ja estàs en el segon nivell. Això, molt poca gent no pot fer la primera vegada que ho intenta. O sigui, que ja eres un afortunat. No puc creure, no puc creure. És un afortunat. És més, si ho fas un segon, això seria ja increïble. Anem a intentar-ho, val? Preparat? Un, dos, tres. Molt bé, mira! Un altre més. Seràs a millor un mag com Harry Potter, que vens des de Hogwarts? Anem a intentar-ho, va, anem a intentar-ho. Mireu que els dits no se mouen ni res, que ho està fent ell tot. Jo no faig absolutament res, la màgia la té ell. Vaig a baixar. Vinga, un, dos, tres. I mira, sí, ha baixat a l'últim escaló. Això demostra que tens poders, que eres un gran mag i que té un futur com a mag. I puc ser com tu. Com jo, no te passes, tant no. Què més tens per ací? Donat compte que hi ha unes màquines molt grans que serveixen per a poder tallar la fusta i construïm aquest tipus de coses. Això, nosaltres li diem l'ojo d'Horus, que té molt de simbolisme en la màgia, perquè la màgia se va crear en l'antiu Egipto, i com tenim que anar creant, també el que faig és dibuixar coses així. Vaig prenent notes, vaig fent dissenys, dibuixos, per a buscar la inspiració. I a partir d'ahir anem dissenyant els efectes de màgia i creant-los. Després en el taller es fabriquen. Després quan venen mags així, i demanaré que me firmes Pau en la paret, doncs així tenim totes les signatures dels mags que venen així, els més importants són els que firmen. I per això m'agradaria que tu me firmares en la paret per a tindre un record. Així que escollis un lloc on tu... On me digues tu. Mira, així tens un lloc, si vols escriure ahir. Molt bé. No sé si arribaràs, Pau, si no te faig levitar. Molt bé, que bé. Moltes gràcies, Pau, ahir quedarà. Gràcies a tu. La història. Juncker, esta experiència ha sigut la més màgica que m'ha passat mai. I no me'n vaig d'ací sense fer-me una foto amb tu perquè ja eres un membre honorífic de la colla. Ah, sí? Clar. Vinga, pues fem la foto. La colla... Convoya! Ei, colla, sort que se n'ha anat Filomena, no? Ai, quina meravella. Encara que a mi m'ha fet un poc de llàstima quan ens ha deixat. Sí, sí, a mi també. I damunt ens ha deixat un superrecord. Ens veiem de dilluns a divendres... en el canal de la colla, en el web de... I els matins del cap de setmana, en la televisió... de punt. Ara vos deixem amb l'agenda. La colla! Convoya! Comencem amb una nova versió d'un clàssic. La Bella és ara una dona valenta amant de la lectura i la Bèstia, un personatge poc agraciat a qui la societat no tracta massa bé. Però on està la verdadera bellesa? Una pregunta sobre la qual reflexionar en un espectacle ple de música i color a la Vall d'Uxó. Una ciutat feliç pot ser una realitat. Els tallers del Museu de Belles Arts de Castelló s'han proposat despertar el somni d'imaginar-la i gaudir construint-la. Només caldrà una caseta de fusta, pintura de colors, mosaics de ceràmica i tones d'imaginació. Continuem sense mentides, sense hipocresies. Això és el que significa Sin Ohana, un espectacle molt flamenc que mescla humor i drama, ritmes i compassos amb malabars al teatre Arniches d'Alacant. Des de la Sala Cabanyal de València, eixim de viatge cap a la maduresa amb l'Obetno, un lloc de zoològic que no vol ser-ho. Per això s'escapa al món dels contes, on tot és possible. O això creia ell. De la seva mà descobrirem com aconseguir els nostres somnis sense renunciar a la nostra identitat.
I acabem amb música. A l'Auditori de Castelló, on Dani Miquel i els Mame Mimo Músics tenen clar que la vida és una festa. Amigues i amics de la colla, sóc Dani Miquel i vos vull dir que el 31 de gener estaré a l'Auditori i Palau de Congressos de Castelló de la Plana amb l'espectacle La vida és una festa, a les 6 de la vesprada. Una abraçada a totes i a tots, als que podeu vindre i als que no podeu vindre també. Vinga, colla!